La sopa torrada amb pilotilles és un plat molt propi de Torelló, però n'hi ha d'altres. Ens ho explicarà la senyora Roser Oliveres i el Llorenç Torrado. Roser, bon dia i bona hora. Llorenç, i una altra cosa que ens has d'explicar, perquè en aquests moments, mentre nosaltres fem aquest espai, s'està produint un fet que a tu t'agradaria remarcar i destacar. I com ho saps, tu, això? Home, perquè tu em vas dir, fes-me aquesta pregunta. Ja no me la faig. Home, si està passant ara, potser fa 10 minuts, un quart, no ho sé. Què ha passat? Però una cosa molt important d'aquesta de la cuina de la terra, no?, d'alguna manera, en el bufet Quatre Cases s'acaba de signar la fundació de l'Institut Català de Cuina, que són els 100 restaurants més potents durant tots els últims anys de fer això, a fer aquesta cuina de la terra, que firmen un conveni per anar tots junts. Déu-n'hi-do, no? Això què significarà? Significarà futur. Futur, i significarà que tots aquests plats amb les patates d'aquestes del bufet, que quasi no es troben i tot això, doncs cada dia el podrem tornar a tenir. I significarà vida també per la pagesia. Tot això és bo. És bo, és bo. Bé, doncs, de moment, avui, la cuina de Torelló. La cuina de Torelló amb la senyora Roser, que està una mica espantada. Sí? No. No veus, no veus. Ja. Vinga, va, però si no passa res, si és una sopa. Oh, i tant que és una Vinga, va, sopa. som-hi. Sopa torrada. Sí, doncs mira, s'agafa una olla. Una olla, evidentment. Amb aigua. Amb aigua. I llavors s'hi posa això, aquesta cuita, els ciurons. Ciurons. Les mongetes, cuites ja, i una Mongetes. patata tot xafat. Tot ben xafat, Sí, ciurons, tot ben xafat, mongetes... però cuit ja, Tot I cuit. tirat a l'olla, que bullir. I això aleshores espessa, fa un caldet Sí, espès. i llavors es fa un sofregit de ceba i tomàquet i també s'hi tira. Un sofregit de ceba, i tomàquet, això. i s'hi tira. All no se n'hi posa? No. Ceba i aquí no. tomàquet. I s'hi tira i que I s'hi bulli. tira, i que bulli. Una hora i mitja, o així, no? I llavors, a part, es fan les pilotilles. Les pilotilles, que De les tirar la tenim massa. aquí, tan menudes, han de ser. Sí, tan menudes, perquè són més... La massa de les pilotilles Sí, la tenim és allà carn de davant. porc. Què més? Amb un ou i all julivert. I prou. I prou. Llavors, No s'hi posa gens de molla de pa ni res? No, jo no. Per Molt bé. fer aquestes no, Per fer aquestes. I llavors ben petites, amb farina, i passades per la paella ben rossetes, com es veu, i tirades aquí. Que bullir uns 10 minuts i ja està la sopa. I això és una de les delicadeses d'aquesta cuina de cada és dia. perquè... A veure, aquí tenen les pilotilles i ensenyem això és la sopa el torrada, kit de la qüestió. que no es coneix molt, es veu, que es fa amb llesquetes de pa tallades a màquina ben primes Veu que i es tornen fines són. al forn. Això és una de les gràcies Això d'aquest és plat, la el que sopa li dona torrada. aquest sentit. Sí. Bé, esclar, Torelló no podia fallar, bons embotits, embotits, que són molt bons. Unes botifarra d'ou, Sí. un bull negre... Sí, i aquest que és... El de Carnaval, Del no? Carnaval, Aquest de això. Carnaval. Que aquest els costa molt a fer perquè costa, Perquè està tot fet a mà, tallat molt Però aquests dies de primet. festes de Carnaval s'ha de fer de tot. Ah, Ja ho hem això. vist que fan també les senyoretes. Doncs, Sí, també, clar, també. Doncs uns bons embotits ben fins. Sí. Botifarra catalana. La llangonissa de sang. Sí. Aquesta. Què més tenim per aquí? La botifarra prima negra. Els xoriços. Molt bé. Les salsitxes amb xoriço, també. On te tenim per aquí? Tenim una de retalls, no? De parracs. Ah, de en diuen, parracs, de parracs. Centers, per aquí. Aquesta riquesa de l'idioma que tenim també, Sí, que això. moltes vegades no la trobem. Però vostè m'explicava d'una coca molt curiosa. I aquesta coca que és d'ou i es menja en fuet. Ah, per això l'hem posat aquí, Sí, no? i és bon, Queda molt bo. Segur? Oh, i tant. Oh, i tant. No m'enganya, aquesta combinació no és molt... Si vol, tasta. No després ara no, que fa lleig amb la boca plena. Bueno, doncs després. Però no, queda bo, Digueu vostè. Bueno, després hi ha els banyuts, Els banyuts, que els fan ara per Mercat del Trasto. pel mercat del Trasto. Això, sí. Banyuts perquè tenen aquestes Sí, és dues... perquè fan xocolata desfeta i hi posen això. Ah, parlant de típic d'això. xocolata i carnaval, Això. això de voler dir Sí. que el carnaval no és blanc ni és negre, sinó tot el contrari. N'hi ha un de blanc i un de negre i tots dos són de xocolata. Això mateix. Senyora Doncs Roser, ja està. moltes gràcies. Veu com no n'hi havia No, no ha per tant? passat res, no ha passat. Sí o no? Sí, no, ja està. Home, ha passat una sopa torrada que és una meravella. Això és el que ha passat. Bueno, ara s'hauria de tastar per saber-ho, esclar. Sempre perquè no hem vist explicar-ho. sempre tan humils i senzills, els de Torelló. Moltes gràcies. Gràcies.